Doncs jo crec que continuem treballant en aquesta línia de consolidació d'un model encara incipient, basat bàsicament en l'exhibició i en la producció. L'incentiu a la producció per nosaltres és molt important. Haver pogut viure les estrenes absolutes de dos projectes, de Noir i de Galeuscat, però també haver posat aquesta primera llavor en propostes tan interessants com poden ser aquest Pilar de Dos, que encara està acabant de créixer i que es presentarà a l'Es Dansa el mes d'agost, o per què no haver participat d'aquest laboratori de creació de Malpelo, aquest Invencions a 2 i 3 veus, que és un projecte que anirà creixent fins l'any 2020. Per nosaltres és un honor poder treballar en aquest àmbit tan específic, on la dansa, la música i sobretot el patrimoni natural i artístic també es vinculen en la fase aquesta de creació de les produccions. Per nosaltres és molt important mantenir aquesta idea clau de laboratori. El Dansaneu és un indret on hi passen coses, on posem en contacte artistes del moment, que treballen en materials del moment, però que veuen també de la tradició i que, a més, aquest entorn, el fet de treballar en aquests marcs, jo crec que d'alguna manera condicionen el resultat immediat d'allò que estem treballant, del que és el fet artístic. Per tant, sí, el Dansaneu tindrà aquesta bicefàlia amb la més rabiosa actualitat, amb el llenguatge més contemporani, sempre intentant que la qualitat estigui garantida i, naturalment, la mirada a l'arrel i, per tant, allò que durant aquests 27 anys de trajectòria ha estat i és encara el festival. Aquest any plantejàvem com dues novetats que les vinculàvem a dos espais, parlàvem de Sorpe, d'aquells safaretjos amb el Tastàneu i també d'aquesta excursió al Burgal. Són les que valorem més positivament. Són espais molt petits i, per tant, hi ha molt d'esforç darrere per programar i se'n beneficia, podríem dir, o hi participen un nombre reduït de persones, però per nosaltres és molt important, molt positiu el tema dels maridatges, tant en producte de proximitat, aquests primers cellers que aposten per nosaltres, Castell d'Encús, també la gent de la Pobla, Portet, tot això per nosaltres és molt important i, per tant, ho mantindrem i en la mesura que ens sigui possible ho potenciarem. I després, molt bàsic, el tema de l'excursió, jo crec que va funcionar molt bé, eren més de 30 persones, jo crec que el trajecte hem de buscar itineraris que siguin fàcils perquè pugui venir gent, que la dificultat de l'excursió no ho impedeixi, però jo crec que descobrir el Burgal tal vegada podríem repetir, però i Sabarra, hi ha altres indrets que podríem, sens dubte, donar a conèixer a través d'aquest format que inclou l'excursió, la visita guiada i, bàsic, l'acció performativa. Vull dir que sí, explorarem aquesta línia perquè és una de les que més positivament valorem d'aquesta edició.